Imaginaris Multiespècies és un projecte de recerca curatorial seleccionat en la convocatòria de projectes artístics i de comissariat Barcelona Producció 2021-2022. L'exposició col·lectiva intenta donar resposta a la insostenibilitat mediambiental i social actual, tot convidant-nos a imaginar comunitats on els humans no viuen aïllats, separats o dislocats de l'entorn, sinó que romanen inscrits en denses xarxes d'interacció material amb altres éssers. Unes comunitats basades en el benestar comú, on els humans no ocupen cap posició jeràrquica, hegemònica i violenta. A Imaginaris Multiespècies, les artistes se submergeixen en els complexos mons dels microorganismes, les plantes, els animals, els fongs i els tecnocossos, i posen de manifest que en tot moment mantenim una relació amb un món més ampli. Una relació contingent que pot ser germinativa o pot ser destructiva. L'exposició planteja que aquestes immersions impliquen alguna cosa més que comprendre que tot està interconnectat. Els projectes artístics ens ajuden a percebre que la vida és cocreada per múltiples espaialitats, per múltiples temporalitats i per múltiples corporalitats. I això exigeix transformar profundament les nostres maneres de ser, les nostres maneres de sentir, les nostres maneres de pensar i les nostres maneres d'actuar. La hipòtesi de treball ens la facilita els estudis multiespècies, que parteixen de la premissa que prestar atenció a les maneres com altres entitats construeixen mons compartits possibilita noves comprensions, noves relacions i noves responsabilitats. És important tenir en compte que les artistes reunides no fan crítica com un exercici de negació o d'oposició, sinó com a afirmació de noves realitats. Per altra banda, és precís entendre que l'exposició es basa en un concepte de l'obra d'art no com a imitació, no com a plaer o bellesa, sinó com a eina de transformació social. Això no vol dir reduir l'art al pamflet de denúncia o a una causa ideològica. L'art mai ha sigut només paraula. L'art són sensacions i percepcions que atravessen els nostres cossos i transformen les nostres maneres de ser. Per evitar que el text codifiqui en excés l'experiència de les visitants, hem decidit no incloure cartel·les de les obres. No obstant, posem a disposició un dossier complet amb les plantes, amb les fitxes tècniques i amb les descripcions dels projectes. Imaginaris Multiespècies presenta 8 projectes de nova producció i 4 projectes existents. Tots ells sorgeixen de línies de recerca de llarg recorregut. El projecte en conjunt està arrelat al territori del delta del riu Llobregat, un ecosistema complex, fràgil i greument degradat, amb el qual proposem imaginar modes de vida materialment interdependents i èticament responsables i desenvolupar modalitats d'hospitalitat i cura transespècie. El projecte que ens dona la benvinguda a l'exposició es titula Exvot a l'excés i és un projecte realitzat per l'artista Llapispunk. El projecte consisteix en una acumulació de residus electrònics que es presenta com una ofrena votiva dedicada a la societat d'un futur incert. Durant els anys que va estar d'artista al Centre d'Art l'Escocesa, Llapispunk ha seleccionat, alterat i classificat amb cura centenars de deixalles domèstiques i ha donat forma a una espècie companya mutant amb la que ha conviscut, creat i transformat. Responsabilitzant-se de la seva contribució a la cultura de consum, Llapispunk entén el seu taller com un abocador i alhora com un lloc de treball. Tot i la seva aparença immaterial i inofensiva, els dispositius electrònics són entitats tòxiques que contaminen i transformen els ecosistemes, que transformen els organismes i que transformen els cossos i cultius. Aquests aparells consumeixen recursos en la seva fabricació, requereixen d'infraestructures alimentades per recursos fòssils i desencadenen conflictes geopolítics a escala global. A més, presenten un greu problema en relació a l'obsolescència programada. D'acord amb les Nacions Unides, l'any 2021, cada persona al planeta ha produït 7,6 quilos de residus electrònics i només un 17,4% ha estat adequadament recol·lectat, tractat
i reciclat. Per Imaginaris Multiespècies, Llapispang ha recol·lectat residus de diferents punts de reciclatge de Barcelona i ha configurat una instal·lació bigarrada i immersiva. 3 vídeos amagats a la pila de brossa ens submergeixen en la íntima convivència de l'artista amb aquestes deixalles al seu taller. El segon projecte, que a més funciona com una instal·lació que distribueix l'espai a la sala gran de la capella, es titula Jardí d'exòtiques invasores del delta del riu Llobregat i és un projecte realitzat per l'artista i jardinera Vicky Benítez. El projecte consisteix en una ocupació botànica de plantes al·lòctones inscrites al Catàleg Espanyol d'Espècies Exòtiques Invasoras, un informe ministerial que estableix el marc legal per al control i erradicació de diferents espècies de flora i fauna. Segons aquest catàleg, aquestes espècies forànies amenacen la biologia nacional pel seu comportament invasor o pel risc de contaminació genètica. Aquest informe pressuposa que, en primer lloc, hi ha una naturalesa estàtica que és aliena amb allò humà. En segon lloc, que és nativa. I finalment, que viu sota l'amenaça de les espècies invasores. L'artista extrapola la denominació i la definició de l'espècie invasora al context sociocultural més ampli. Amb aquesta voluntat, l'artista ressignifica el jardí com a campament de plantes refugiades per enfatitzar que la natura no es basa en l'equilibri i l'estabilitat, sinó en el flux i el canvi. A més, per enfatitzar que el dualisme que separa la cultura i natura evita que comprenguem que els humans transformem en tot moment els ecosistemes i que som transformats per ells, i que els fenòmens antropogènics com el canvi climàtic, el comerç mundial i l'augment de població excedeixen el poder transformador de les plantes al·lòctones. Per Imaginaris Multiespècies, Vicky Benítez ha dissenyat un jardí tentacular d'espècies al·lòctones naturalitzades al delta del riu Llobregat, format per comunitats d'àgaves, ailanthus, opúnties, talladèries, tradescànties i carpobrotus. En les darreres dècades s'han detectat 219 espècies de plantes al·lòctones al delta del riu Llobregat. L'elevada densitat de població i la presència d'infraestructures, de mercaderies i de viatgers afavoreixen l'arribada de propàguls i l'antropització de l'entorn facilita l'assentament i l'expansió d'aquestes espècies. El tercer projecte es titula Mobilitat intervinguda al delta del riu Llobregat i és un projecte realitzat per l'artista i educador Eduardo Ruiz. La instal·lació és un conjunt d'obres que parteixen d'una investigació sobre la mobilitat al delta del riu Llobregat, amb què l'artista explora la manera com els desplaçaments humans i no humans en aquest enclavament estan determinats per processos de sedimentació, urbanització i salinitat, i a més per tanques aeroportuàries, rutes migratòries, rutes comercials i turístiques, deportacions, fluxos de capital i dades, treballadors migrants, mercaderies, infraestructures viàries i toxines. Dels 6 projectes que conformen aquesta instal·lació, podríem destacar, per exemple, Desaparició d'hàbitat, una estructura de vidre elaborada artesanalment que recrea el niu de terrerola comú que l'artista va trobar al delta. El 35% de les espècies incloses en la normativa europea que protegeix les aus utilitza regularment el delta i, tanmateix, moltes espècies hi han desaparegut. Per altra banda, també podríem destacar els 2 Passepartout. En aquests projectes, l'artista superposa amb fil metàl·lic arrencat d'una tanca aeroportuària 2 passaports espanyols il·lustrats amb migracions d'espècies com la papallona monarca. Per últim, a Geomorfisme VR, l'artista mostra una vista aèria de la llacuna de Caltet, un estany en forma d'ànec volant construït com a mesura compensatòria pel desviament de la desembocadura del riu Llobregat l'any 2005. Aquest ecosistema contribueix a regenerar les aigües, mantenir els prats inundables, procurar la recàrrega de l'aqüífer i proporcionar hàbitat a la flora i a la fauna. El quart projecte és un videoassaig de 3 canals realitzat per l'artista Angela Melitopoulos i Maurizio Lazzarato i es titula Agençaments, entrevistes de recerca. El videoassaig recull les reflexions de l'antropòleg brasiler Eduardo Viveiros de Castro, la filòsofa brasilera Sueli Rolnik i l'antropòloga francesa Barbara Gloucevsky. Aquests pensadors reflexionen sobre la relació entre el pensament animista
i la noció de subjectivitat no dualista elaborada per Félix Guattari. Les comunitats indígenes es regeixen per uns universos conceptuals i sensibles basats en una continuïtat entre el subjecte i l'objecte, la ment i el cos, la natura i la cultura, i d'aquesta manera qüestiona la visió occidental que situa el subjecte en una posició de transcendència respecte al món dels objectes. El psicoanalista, filòsof i activista Félix Guattari teoritza la subjectivitat com una entitat material no antropocèntrica ni logocèntrica formada per components d'ordre social, econòmic i etològic que es forma i transforma constantment com a resultat de la interpenetració entre allò material, allò social i allò mediambiental. L'aliança entre aquestes dues cosmovisions ens permeten obrir les nostres maneres de ser, sentir i pensar a expressions de vida no humanes i alhora recalibrar la nostra posició, les nostres relacions socials i els nostres sistemes de valor sobre un nou sentit de finitud i responsabilitat en un món profundament afectat per les crisis socials, polítiques i ecològiques. El cinquè projecte es titula Operació Scooby, Socializing the Microbiotic Unknown, i és un projecte realitzat per l'artista Rubén Verdú. La instal·lació s'ha d'entendre com un dispositiu de disseminació del cultiu de kombucha, una beguda fermentada tradicional composta d'un ecosistema microbià multiespècies d'interaccions complexes basades en la col·laboració i el conflicte. La fermentació d'aquesta beguda carbonatada i lleugerament àcida té lloc gràcies a la bioquímica social de Scooby, una comunitat simbiòtica formada per llevats i bactèries que interactuen amb una infusió de te negre ensucrat. De la mateixa manera que el formatge, la massa mare o el kèfir, la kombucha proporciona un model singular per analitzar la cooperació basada en relacions mutualment beneficioses entre individus que no són de la mateixa espècie. Aquesta beguda és una font de proteïnes i vitamines important, actua com un conservant natural, ofereix eines per controlar patògens i consumir-la disminueix el risc de càncer. La kombucha ens ajuda a comprendre que allò que anomenem cos humà no és tan humà com pensem, ja que està constituït per una ecologia microbiòtica de múltiples espècies. Només el 10% del trilió de les seves cèl·lules són humanes i la resta el formen altres organismes microscòpics. A Operació Scooby, l'artista Rubén Verdú, qui ha explorat el potencial transformador dels cultius vius durant anys, advoca per una fermentació com una pràctica de sobirania alimentària, de democratització d'un saber popular, de descentrament del nostre jo antropocèntric, de cura de col·lectivitats heterogènies interdependents, de política queer anticiencialista, de simbiosi, de col·laboració i coevolució i de canvi social multiagencial. Us animo a tots i totes a que agafeu les receptes de kombucha i cultiveu la kombucha a casa vostra i us uniu amb aquesta aliança simbiòtica. El sisè projecte es titula Aquí la llavor, el miceli de la desobediència i és un projecte realitzat per l'artista Olga Olivera Tabeni. La instal·lació consisteix en 8 relats on l'artista es submergeix en la vida social dels fongs. Olga Olivera entén la narració com a eina per fer més sensible la nostra existència col·lectiva i construir percepcions no antropocèntriques amb els éssers que habiten el planeta. A partir d'experiències i investigacions situades, metodologies ecofeministes i pràctiques d'escolta i mapatge de processos mediambientals, l'artista articula històries en què els éssers humans resten entrellaçats en xarxes espesses d'intercanvis materials semiòtics amb altres éssers. Per imaginaris multiespècies, l'artista posa so a 8 relats espaciotemporals, en què combina la pràctica especulativa, la crònica etnogràfica, la teoria política, la memòria històrica i la crítica literària. Connectant cadascun a bosses de cultiu d'una espècie de fong anomenat maitake, l'artista imagina altres realitats passades, altres realitats presents i altres realitats futures. Recorrent, mapejant, sentint diferents entorns, éssers, agències i mutacions,
L'artista Olga Olivera sensibilitza la vibració de la matèria i ens adverteix que, de la mateixa manera que els fongs, només podrem sobreviure si cooperem entre humans i amb altres espècies. Les seves visions, sensacions, reflexions i reconfiguracions ens conviden a enfortir pràctiques de cura cap als altres, pràctiques de manteniment i reparació del nostre món malmès, perquè puguem viure tan bé com sigui possible. El 7è projecte es titula Bestiari aberrant i està realitzat per l'artista i educadora Nin Butz. Consisteix en un grup escultòric que seqüencia el ritual de festeig entre una vespa i una orquídea, una figuració simbiòtica transespècie que ha estat emprada pels filòsofs Gilles Deleuze i Félix Guattari per descriure el concepte de l'esdevenir. Per a imaginaris multiespècies, Butz s'interessa per la simbiosi entre dues espècies que, de la mateixa manera que els líquens, mantenen una aliança i intercanvien diferents règims de signes. Als ser estèrils, les orquídies només es poden reproduir mitjançant insectes que funcionen com a reproductors externs. L'orquídia prepara un parany a l'insecte, configurant la seva aparença per atreure la vespa tímida, integrant-la d'aquesta manera com a agent pol·linitzador. En presentar una imatge de la vespa que crida l'atenció a l'insecte, l'orquídia no imita la vespa, sinó que aquesta ha transformat qualitativament la seva existència per formar un sistema heterogeni de comunicació transversal on no hi ha objectes ni subjectes, sinó immanència de relacions. Com ha sostingut la filòsofa Anso Banyar, la connexió contra natura de l'orquídia i la vespa desafia el model de reproducció biològica entre les espècies semblants. A més, disputa el caràcter essencialista i fix del subjecte liberal i postula una noció de la vida que es basa en les relacions i en el canvi processual. Transplant Open Identity és un projecte de Quimera Rosa, un col·lectiu de recerca i d'experimentació sobre art, ciència i tecnologia fundat a Barcelona el 2008. Transplant és un projecte d'investigació transdisciplinària de diversos tentacles amb els quals els seus integrants especulen sobre la possibilitat d'esdevenir planta mitjançant pràctiques que combinen performance, bioart i autoexperimentació. A Imaginaris Multiespècies es mostra en una taula il·luminada diversos materials relacionats amb Open Identity. En primer lloc, es mostra un llibre de pell fet de fulles de cel·lulosa bacteriana elaborat per Quimera Rosa per familiaritzar-se amb la tècnica del tatuatge amb tinta de clorofil·la. En segon lloc, imatges del tatuatge de clorofil·la al cos de quina d'una Elisa cloròtica, una babosa marina que és capaç de fer la fotosíntesi a les profunditats del mar servint-se de l'energia solar que obté dels cloroplasts presents en les algues de les que s'alimenta. El projecte número 9 es titula Observatori Naturcultural del Delta del riu Llobregat, patrons de complexitat, i és un repositori de materials visuals, textuals, sonors i audiovisuals compilat pel grup de treball de les ecologies híbrides del Delta del Llobregat. Aquest grup és un laboratori d'investigació transdisciplinària que promou projectes de creació, mediació i experimentació artística. El col·lectiu situa els seus projectes al Delta del riu Llobregat, un complex ecosistema sociobiotècnic ubicat a tan sols 15 quilòmetres del centre de Barcelona, sobre el qual es va construir l'aeroport del Prat. Els seus aiguamolls, boscos litorals i prats inundables proporcionen hàbitat a diferents espècies amenaçades, protegides per diferents figures legals, com el Pla d'Interès Natural de Catalunya i la xarxa europea Natura 2000. A banda de ser un enclavament estratègic per a les rutes migratòries d'aus, el Delta és la zona agrícola periurbana més important de l'àrea metropolitana de Barcelona. No obstant això, l'ecosistema deltaic està molt degradat a causa d'infraestructures com l'aeroport, el port logístic i una densa teranyina de carreteres i vies de tren que han fragmentat els espais i restringit la mobilitat a les espècies no humanes. També pel vessament de residus industrials i urbans, pesticides i fertilitzants al llarg de la conca del riu i per la salinització de les aigües subterrànies motivada per la falta de tracció del riu i per la penetració marítima a causa del desviament, l'any 2005, de la desembocadura 2,5 km cap al sud.
El col·lectiu defensa que per assolir la sostenibilitat multiespècies cal anar més enllà dels punts cecs del pensament conservacionista i de les mesures compensatòries i aposta per reconsiderar la vida urbana des d'un enfocament menys antropocèntric i humanista basat en l'igualitarisme entre espècies. Per perseguir aquest objectiu, el col·lectiu construeix relats que resulten d'estar atentes a la complexitat dels mons no humans que habiten al delta i teixeix històries que faciliten noves formes de comprensió, noves formes de relació i noves formes de responsabilitat en un món heterogeni. En el context de l'observatori trobem Parasitisme Contal, una animació de dues pantalles que mostra a vista aèria i per satèl·lit les transformacions antropogèniques del territori del delta basant-se en dades obtingudes el 1956 i el 2020. Encara a l'Observatori trobem un projecte titulat Memòries i Resistència de Chiara Sgaramella, un projecte en col·laboració amb Ivet Serral, la plataforma Ni un pam de terra i Unió de Pagesos del Baix Llobregat. A partir d'un procés d'investigació basat en el diàleg amb diferents agents del territori i la recerca de documents d'arxiu, s'exposa una selecció de mapes històrics que descriuen les transformacions que ha partit l'ecosistema del delta del riu Llobregat. De forma paral·lela, es mostren diferents estratègies de resistència col·lectiva que s'han activat al llarg de les últimes dècades davant de grans projectes especulatius i s'ha aconseguit preservar una part del territori. A més, Chiara analitza el paper de les pràctiques agrícoles en la preservació del delta com un paisatge biocultural viu i productiu. A l'única espècie invasora és un tipus particular de ser humà, Vicky Benítez selecciona materials gràfics i textuals que descriuen la dimensió simbòlica, estètica i ètica i política que envolta el concepte d'espècie invasora. Eduardo Ruiz, per la seva banda, a Desnonaments Col·lectius Express, mostra un conjunt de materials visuals i textuals que permeten captar les friccions entre les diferents espècies que habiten el delta. Alguns d'aquests materials documenten gràficament la pineda de la Pava a Gavà, un corredor biològic amenaçat per projectes immobiliaris i d'oci a primera línia de mar que destrueix l'hàbitat d'aus com el pica-soques blau. Per últim, trobem el projecte Hidrofonies deltaiques a càrrec de Ferran Lega. La instal·lació està composada per 20 ampolles de vidre amb mostres d'aigua extreta dels ecosistemes aquàtics principals del delta del riu Llobregat. Com a part de la seva investigació de camp, l'artista ha fet gravacions de diversos entorns amb l'ajut d'hidròfons, amb l'objectiu de generar una obra sonora que aborda la transformació de l'espai a partir de l'aigua com a un element clau en la supervivència de les espècies humanes i no humanes. Ferran deslocalitza i acosta l'aigua a la sala d'exposicions de la capella, construint un arxiu relat alquímic i acostant l'espectador a l'escolta atenta d'un entorn complex. L'últim projecte que es mostra a l'Observatori del Delta es titula Cultivar una sensibilitat multiespècie, un manual de convivència il·lustrat del delta del riu Llobregat. En aquesta publicació, Francisco Rocha, Adriana Swocha i Samuel Tettner i Camilo Pazmiño intenten respondre a un planeta fràgil, interconnectat i en transformació, convidant-nos a imaginar futurs i a plantejar preguntes que ens ajuden a idear, a concebre i a materialitzar noves maneres de viure en un món de contingència i incertesa. El lector no hi trobarà regles o dogmes morals, sinó històries, reflexions i provocacions que ens ajuden a imaginar noves possibilitats per viure i pensar des d'una sensibilitat multiespècies. El projecte número 10 és un mural col·lectiu realitzat a partir d'imatges, infografies i material de recerca compilat pels diferents membres del grup de treball de les ecologies híbrides del Delta Llobregat. El projecte número 11 es titula Hivern 2021-2022, una vida significativa i habitable per protegir i honrar la font de tot, l'aigua. És un projecte realitzat pel col·lectiu Pluriversal Ràdio. Aquest és un projecte sonor elaborat per un col·lectiu que s'autodefineix com una pràctica col·laborativa que consisteix a escoltar i sentir la terra i els cossos marins. Des d'una perspectiva anticolonial, ecofeminista, queer i anticapitalista i antifeixista, el col·lectiu amplifica veus de resistència a l'extractivisme i amplifica històries sobre mitjans de vida que no impliquen dinàmiques d'explotació cap a altres cossos que ja siguin humans o no humans.
Les seves pràctiques estan arrelades en solidaritat amb els pobles indígenes i les comunitats locals que defensen l'aigua, l'aire i la terra de l'assalt del capitalisme entestat a extreure poder, treball i coneixement de la natura i les persones sense reciprocitat ni consentiment. El projecte número 12 es titula Les cassoles de l'Atlàntic i és un vídeo realitzat per l'artista danès Tue Grimford. El vídeo situa aquest animal, anomenat la cassola de l'Atlàntic, en llatí Limulus polyphemus, com a punt de partida. Aquest artròpode bentònic habita la costa atlàntica nord-americana i del sud-est asiàtic des de fa 400 milions d'anys, al llarg del qual ha mantingut invariable la seva morfologia i per això és considerat un fòssil vivent. L'alta concentració de bacteris a què està exposat en el seu ambient marítim l'ha equipat amb un sistema immunològic molt eficaç. És per aquest motiu que l'animal s'ha convertit en una peça fonamental en la indústria farmacèutica. La seva sang blava conté un enzim que indueix una coagulació molt ràpida i el seu ús pot detectar la presència de bacteris infecciosos i per aquest motiu, després d'extreure's del cranc, la seva sang s'utilitza en el testatge de productes farmacèutics abans de ser comercialitzats. A més, la seva sang s'utilitza en la producció de vacunes per detectar que estan lliures de salmonel·la, per exemple. La fiabilitat del mètode d'assaig és tal que la cassola de l'Atlàntic s'ha convertit en un element insubstituïble per a les farmacèutiques. La dependència humana d'aquest organisme permet parlar d'una relació parasitària que posa en perill l'extinció d'un fòssil vivent per evitar malalties, per mantenir una mortalitat infantil baixa i per sostenir la qualitat de vida a què estem acostumats. La pesca intensiva d'aquesta espècie posa en perill una altra espècie, un ocell en aquest cas, el territ gros, donat que els ous del cranc del que s'alimenta en les rutes migratòries s'han reduït dràsticament. El projecte que tanca l'exposició es titula Housewives Making Drugs i és un projecte realitzat per l'artista Mary Magic. Aquest és un curtmetratge vinculat a un projecte més general titulat Open Source Estrogen, estrògens de codi obert. Open Source Estrogen és un projecte col·laboratiu, experimental i especulatiu que alerta dels riscos per a la salut humana i no humana que causen els xenoestrògens, unes hormones sintètiques no biodegradables que conviuen sigilosament amb nosaltres per la seva presència en ampolles de plàstic, píndoles anticonceptives, conservants alimentaris i cosmètics, productes de neteja, pesticides, dissolvents, etc. El que fan aquestes hormones no sintètiques, no biodegradables, és alterar l'equilibri hormonal dels cossos i posen en risc el sistema endocrí, neurològic, immunològic, metabòlic i reproductiu, tant pels cossos humans com dels no humans. A Housewives Making Drugs, les actrius trans Maria i Maria s'apropien de l'estètica feminitzada dels programes de cuina per explicar el funcionament del protocol de codi obert i de baix cost desenvolupat per Mary Magic. Aquest protocol està concebut perquè qualsevol persona pugui capturar, sintetitzar i administrar-se hormones a la cuina de casa seva. Mitjançant aquesta pràctica eticopolítica sense ànim de lucre, Open Source Estrogen reverteix la colonització molecular dels cossos, gèneres i entorns, reclama la sobirania de gènere i imagina un món basat en la solidaritat entre espècies.